El món dels arxius està convuls. Des de fa uns quants anys, una nova subespècie professional està destruint l'ecosistema de l'arxiver tradicional. Es tracta del Tyrannosaurus rex, també conegut com a Record Manager. Aquest ha sabut adaptar-se millor al sempre hostil medi de l'administració pública gràcies al seu domini de la retòrica de gestió, mentre que l'arxiver és incapaç de superar els problemes de comunicació, fins i tot amb ell mateix. Avui ens hem desplaçat a un dels darrers reductes on hi sobreviuen arxivers tradicionals. Veurem com s'enfronten al repte de les noves tecnologies. Advertim que hi ha imatges que poden ferir la sensibilitat d'alguns membres del sector. El reportatge d'avui mostra amb cruesa l'extinció inexorable d'un ofici ancestral. Crec en l'arxivística. L'arxivística m'ho ha donat tot. He organitzat l'arxiu municipal seguint els criteris arxivístics. He respectat el principi de procedència, la unitat del fons. He aplicat fins i tot el quadre de classificació de 1989. He aconseguit convèncer els informàtics per crear un sistema de gestió documental amb signatura electrònica inclosa. Ara, però, necessito tornar als orígens de la meva feina. Necessito sentir de nou el contacte amb els registres cancellerescos. Deixar-me els ulls rellegint la gòtica bastarda dels documents baixmedievals. És hora de rellençar la recerca històrica des de l'arxiu. Cal que l'arxiver col·labori activament amb la creació d'una memòria col·lectiva de la ciutat. Bé, bé. I què puc fer per tu? Cal crear un centre de recerca i interpretació del passat de la nostra ciutat. Tenim els fons documentals més rics de la comarca i la gent adequada amb els coneixements precisos. El rigor i l'objectivitat necessaris per dur a terme un projecte de qualitat científica que no perdi de vista el compromís cívic. Entenc, però això no és possible. Parles de paperots vells que ningú no comprèn i de projectes erudits. Vens al meu despatx i em dius: vull un centre de recerca i interpretació. Parles de compromís cívic, però m'ofereixes divulgació. Estic oferint recerca científica, el pas previ per fer una divulgació digna. Arxiver, arxiver. Què t'he fet perquè em tractis amb tan poc de respecte? L'Ajuntament és una petita família sense gaire pressupost. Jo mateix no deixo de ser un simple i humil treballador a la vinya del senyor. Arxiver, arxiver. La història no interessa pràcticament a ningú. Estem a la societat de la informació. Això és el que convé. Els reptes de les noves tecnologies. Aquestes són massa importants i atractives com per agafar documents en llatí. No sé si m'entens el que et vull dir. Té raó, regidor. De fet, aquest era tan sols el primer dels dos projectes dels quals volia parlar-li avui. Crec que aquest segon li farà més el pes. Es tracta d'un projecte multimèdia. Es titula La integració del superego dins la dinàmica segmentativa d'una ciutat postindustrial. Una aposta per la sinergia sostenible. Està elaborat per un grup d'antropòlegs, sociòlegs i dinamitzadors culturals de reconegut prestigi, mediàtic i científic, entre els quals hi figuren Salvador Cardat i Vicenç Villatero. A més, podrien comptar amb la participació per la divulgació d'un grup de dinamitzadors culturals de l'Institut del Teatre. Estan especialitzats en performance retro-kitsch que ajuden a reflexionar sobre el valor subjectiu de la dialèctica multicultural. Projecte multimèdia? Sociòlegs? Dinamitzadors culturals. Interessant. Sembla que et puc fer una oferta que no podràs rebutjar. Vine. Gràcies, regidor. Prego, prego. El doctor Puig és un expert paleògraf i diplomatista de fama internacional.
tot investigador de l'època medieval acaba recorrent tard o d'hora al coneixement enciclopèdic d'aquest especialista. Mentre està acabant de redactar el seu darrer article, Rastres de literae caelestes als membre dissiecta de l'escriptorium perdut de la catedral d'Egra, rep una consulta. Escolti. Sí? Això és un pergamí, oi? Sí, pell de cabra tractada amb calç i pedra tosca. Sí, però no es pot llegir. I tant que es pot llegir. És una lletra carolina molt clara. Carolina, no. Jo em dic Mireia. Però està en una llengua estrangera, oi? Sí, esclar, és llatí. És un document molt antic. En llatí? I no s'ha traduït? Com ho faré jo per entendre'l? Josep, vine, que aquesta noia no sé què vol. La història medieval i el món dels pergamins continuarà sent un misteri per les noves generacions d'investigadors. Ves quin remei. L'arxiver repassa la paperassa de murgues immediates, les que són per més endavant, Marta, sisplau, quan puguis, engrapa aquells farcells d'expedients mal girbats que vam portar l'altre dia, que l'estudiant de pràctiques els netejarà i ens traurà les grapes, els dels papers, vull dir. Oh, però ja estan al curset de tecnosuficiència i relacions usuals. Hi ha un segal que pregunta si tenim deixonses. Però... si ja li vaig dir l'altre dia que en teníem 3/4 de sèrie i un parell de fons relacionats. Mestre, aquí l'inventari me l'hauré d'inventar, perquè aquest fons no compleix la norma ISAT entre parèntesis G. Bajanades. Quan jo tenia la teva edat, aquestes coses ja no me les creia. I què me'n dieu del nou programa de descripció de la genialitat? Fa superinventaris i els documents inclassificables se'ls empassa. Ui, jo encara n'he vist de més grosses. L'altre dia, un investigador de Suècia ens va demanar si podia consultar per canal digital els capbreus del segle XIV. Ai, no sé pas què passa. Cada entrada d'inventari que faig en aquest ordinador se n'esborra una altra. Els informàtics em van dir que era cosa del ultrasistema psicovirtual. O dit d'una altra manera, del destí. Sí. Ei, n'hi ha uns que demanen si tenim plànols del seu pis del segle XV i si pot ser fotografia. Què els hi dic? Els envio al servei dels desemparats o els hi dic la veritat? I amb aquesta història del sistema de gestació integrada dels parts documentals? Diu que els expedients ja estaran fets. No ens quedarem sense feina. No, home, no. Això de la gestació integrada està tan integrada com a rat a casa del gat. Són utopies del sistema. Però per què remenem tant els papers? Si desfem el desordre originari, incomplim el respecte a l'origen, el superdogma axial. Sí, noi, tens tota la raó. És el misteri de l'ofici. Però no ho diguis a ningú, que se'n giraria molta feina. Jutgin vostès mateixos, la claredat del discurs no deixa lloc a dubte.
Els arxivers es comuniquen, però ningú no sap exactament què. Aquesta ha estat la contribució del nostre programa en defensa d'un ofici que s'està perdent. No sabem què passarà els propers anys, però una cosa sembla clara. La informació és una selva i els superiors diversos entenen només el que volen. Sempre queda l'esperança d'algun mecenes generós, una altra espècie en clar procés d'extinció. Caldrà seguir buscant respostes, però sobretot formular les preguntes adequadament. Volem agrair l'ajut de l'Associació d'Arxivers de Catalunya, així com felicitar-los pels seus 25 anys. Molt bona nit!